Primerament, jo vaig deixar l'escola fa uns 4 anys, 5, i ara fa un any i mig vaig retornar a l'escola per planificar el meu futur. Ara acabo d'acabar segon de batxillerat, d'aquí una setmana tinc la selectivitat. Llavors, les meves expectatives de futur és anar a la universitat, treure'm una o dues carreres. La primera serà dret, a veure si puc continuar, perquè amb la crisi i tot, doncs, suposo que potser tindré que treure'm dues carreres. Bueno, estic estudiant Humanitats, estic ja a l'últim any, em falten res. Poques assignatures per acabar. I vaig arribar-hi per un professor que tenia a batxillerat, que allò, que em va animar. No sabia si jo si fer Filologia o Humanitats, em va acabar animant. També vaig anar al Casal Jove de Sarrià Sant Gervasi, que van haver-hi unes xerrades molt interessants sobre sortides laborals i també sobre l'ensenyament va ser molt, molt, molt útil. Sí, amb l'escola vam anar al Saló de l'Ensenyament i després també ens van fer alguna xerrada a l'escola, no de les universitats, sinó d'experiències d'altres alumnes o bé de pares que ja estaven al món laboral. Bueno, jo crec que tot això et dona idees, però que tampoc no t'ho imagines gaire com serà, no? I al final jo vaig tirar això, diguéssim, per la idea inicial que tenia. Potser tot l'altre va ser soroll, allò... I vaig tornar a l'origen, que... És totalment vocacional. Realment és, no sé on m'estic ficant, però bueno, és el que m'agrada i per això ho faig. Després del batxillerat vaig fer un any de telemàtica, telecos, a la UPC i no em va agradar del tot i vaig canviar cap a un grau superior de so, que el faig al costat del Palau de la Música que es diu EMAF. Vaig fer diferents cursos de muntatge de pladur, de soldador, i he vist que per treballar en realitat tinc mínim que tenir un títol. És molt curiós perquè jo als 16 anys vaig començar a treballar a la construcció i allà em vaig donar compte, fent unes instal·lacions elèctriques, que a mi això m'encantava. Muntar cables, passar-los, fer connexions, m'encantava. I vaig decidir que jo volia ser electricista. Però clar, per a fer una formació professional, a no ser que facis una prova d'accés a grau mitjà, tens que fer l'ESO. Crec que l'anglès de l'escola no és suficient. Crec que cal o intentar millorar l'anglès que s'estudia a l'escola o anar fora. Crec que el problema de l'oferta no és si és àmplia o no, si és si la gent se la pot permetre o no. Una persona no fracassa perquè vol. Una persona fracassa perquè no té suficients incentius o té problemes darrere. I llavors, abans de tractar només el tema educatiu, has de veure més ambients que envolten aquesta persona i sobretot incentivar-la. Suposo que fracàs escolar ja, suposo que està molt diferent distribuït segons les zones, segons els instituts, i jo crec que n'hi ha més del que podem pensar i, bàsicament, problemes de comunicació a vegades entre família i escoles. Doncs el millor més ajut públic, per tal de que aquesta gent que no tingui tants recursos, ajudar-los i també motivar-los amb altres tutories o centres d'estudi per ajudar-los. Els professors ja fan molt i ens intenten encoratjar i, no sé, ells posen molt de la seva part, però quan no vol, doncs no. Crec que el millor seria intentar potenciar els joves, sobretot a l'escola primària, perquè un cop entres a secundària ja, o sigui, canvies la teva actitud i ets com... Bueno, jo crec que són bastant impenetrables i costa molt fer-nos canviar d'idea, per tant, jo intentaria potenciar la primària. Buscar alguna forma, no? Per a que els jovens agafessin el gust, com per sort vaig poder jo agafar-lo amb l'estudi. Que era una mica que et portava a la situació que hi havia, no? Que fora del món educatiu, sense gaire formació, era bastant fàcil guanyar-te la vida i que això ara no passa. Jo crec que aquest és un tema molt, molt difícil de tractar. Saps? Ja saps que el pensament dels joves, de cada persona, canvia. Pots canviar el pensament a 5, 6, però 7 o 8 que estan... no volen. Perquè jo era un d'aquests que no volia. Sí, vaig perdre 4 anys i això no es recupera.